Bon dia i benvinguts al Sant Jordi 2020 de l'Institut Altiler. Estem avui aquí a l'Instagram per celebrar aquesta festa de paraules i de flors, perquè som princeses i cavallers i tots plegats guanyarem el coronavirus com Sant Jordi va vèncer el drac. Les llegendes tenen el seu origen en fets reals. De fet, la llegenda de Sant Jordi està inspirada en una plaga que va succeir al poble de Montblanc a l'edat mitjana. Per tant, possiblement, entre nosaltres es trobi la persona que iniciarà la llegenda que s'explicarà d'aquí a un temps respecte al que ara mateix ens està passant, respecte a aquesta pandèmia. Us explico una miqueta el programa que tindrem avui a l'Instagram i després m'agradaria llegir-vos un petit poema i un fragment del Quijote. Bé, alumnes, profes, famílies, avui tots plegats celebrarem aquest Sant Jordi. Tenim un munt d'actuacions que hem publicat a la pàgina web de l'Institut, totes en directe des de l'Instagram, i a més anirem penjant durant tot el dia vídeos que ens han enviat alumnes de l'obra de teatre de Luces de Bohèmia de Ramon Maria de Valle-Inclán, recitacions de poemes i d'altres sorpreses que trobareu al llarg del dia. Tenim interpretacions musicals, també professors que reciten poemes, i un vídeo que us hem deixat penjat a la pàgina web del centre en el qual els professors ens anem passant els nostres llibres preferits per llegir durant aquests dies. Us faré la recitació d'aquest poema i us llegiré aquest fragment del Quixot que tant m'agrada i que crec que està molt relacionat amb el que ens està passant avui en dia. El poema es titula Abril i és de Miquel, Martí i Pol. I diu així: per l'abril, si cada gota en val 1000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Amb pluja, roses i llibres celebrem la gran festa, que ningú no es quedi fora, ni els d'ara ni els que vindran. Els d'ara per fer patxoca, al costat de l'alt patró. Els que vindran per si toca, d'afegir-hi més saó, perquè en Sant Jordi se senti sempre ben acompanyat i ens ajudi als uns i als altres a poder guanyar el combat, que fa tants segles que dura i encara no s'ha acabat. Per això, quan l'abril pinta tots els marges de color i fa les nits molt més tèbies i el cel més encisador, convé que tots, nois i noies, cantem ben fort la cançó. Per l'abril, si cada gota en va 1000 i cada rosa en vau 10.000, cada llibre 100.000. Bé, y el fragmento que os quería leer del Quijote está en el inicio, en la primera parte, cuando Don Quijote decide que tiene que tener una amada a quien rendir homenaje cada vez que venza a un enemigo. Y dice así: si yo, por malos de mis pecados o por mi buena suerte, me encuentro por ahí con algún gigante, como de ordinario les acontece a los caballeros andantes, y le derribo de un encuentro o le parto por la mitad del cuerpo, finalmente le venzo y le rindo, ¿no será bien tener a quien enviarle presentado y que entre y se hinque de rodillas ante mi dulce señora y diga con voz humilde y rendida: yo, señora, soy el gigante Coronavirus, señor de la ínsula Malindrania, a quien venció en singular batalla el jamás como se debe alabado caballero Don Quijote de la Mancha, el cual me mandó que me presentase ante la vuestra merced para que la vuestra grandeza disponga de mí a su talante. Tant de bo, nois,
puguem tornar molt aviat a l'institut. Tant de bo puguem celebrar el Sant Jordi una altra vegada, tots plegats en l'institut. Que puguem vèncer aquest virus, aquesta pandèmia, tal com Sant Jordi va vèncer el drac. Us desitjo que tingueu una molt bona diada i voldria, abans d'acabar, fer un homenatge a 3 parts importants de la nostra comunitat educativa, les parts que formem aquesta comunitat. En primer lloc, els alumnes que de cop i volta heu vist, com tots nosaltres també, tallada la vostra activitat normal i que us esteu aclimatant i adequant a les noves maneres de fer, que us connecteu cada matí per fer els assessoraments, que esteu fent les feines, que esteu fent les videoconferències i que esteu treballant i continuant amb el vostre aprenentatge. El segon homenatge i aplaudiment també pels pares i mares, que esteu al costat dels vostres fills, ajudant-los ara més que mai, perquè els teniu a casa tot el dia, i esteu al seu costat ajudant-los i recolzant-los amb les tasques que van fent des de l'institut. Molts ànims, moltes felicitats i un aplaudiment molt fort per tots vosaltres per la feina que esteu fent. I finalment, i no menys important també, el professorat, que ha canviat tota la seva manera de treballar, tot i que ja tenia molts recursos i treballava molt de manera digital, ha canviat tota la seva manera de treballar per poder acompanyar els vostres fills i filles, els nostres alumnes, durant aquest procés d'aprenentatge. I no només fent focalització en l'aprenentatge, sinó també en el recolzament emocional, en l'acompanyament i en què ara més que mai tinguin la sensació de que el Til·ler és casa seva, de que estem oberts i de que els acompanyarem, tant si hem d'estar confinats, evidentment, com si tornem a les aules. Bé, us deixo ara amb un munt d'actuacions que es faran en directes. Jo és la primera vegada que faig un directe en Instagram. Li dono les gràcies també al meu fill, que m'ha assessorat i m'ha explicat com funcionava. Et poses una miqueta més nerviosa que quan parles en directe de veritat amb els alumnes, però espero que us hagi agradat tant el poema com aquestes paraules del Quijote i dir-vos que us trobo molt a faltar, que l'institut sense vosaltres és un espai que no té passió, no té il·lusió i que estem desitjant tornar a les aules a treballar amb vosaltres, a fer sortides i activitats de tot tipus. Bé, us deixo ja perquè està a punt d'entrar un dels nostres artistes al centre i res més, desitjar-vos una molt bona diada, molta salut, molts ànims i recordar una cosa més, que davant de l'adversitat i davant dels atacs el que hem de fer és créixer i fer-nos més forts i més grans. Una abraçada per tots. Adéu.